Bé, doncs, ha arribat el moment de dir-vos adéu del meu relleu. Això es vol dir que aquest 12 d'octubre us deixo i unes paraules d'agraïment doncs, per haver-me permet fer aquest servei. De fet, vaig començar amb molta il·lusió, amb por, amb respecte. Aquesta il·lusió no l'he perduda, finalitzo content d'aquest càrrec. El respecte el continuo tenint, el moviment es mereix molt de respecte i el que sí que fa dies vaig perdre és la por. Aquesta por que tens al càrrec, al servei, doncs em va desaparèixer perquè he tingut la sort, com ja han dit altres presidents, presidentes que han passat pel moviment, que el comitè permanent ha estat sempre al meu costat i m'he sentit molt recolzat per ells, els considero fins i tot com una família. I també no hi he estat sol, heu estat vosaltres, tant amb els comitès català que com amb el general, i en definitiva m'he sentit molt acompanyat de tothom, de tots els militants. Per tant, gràcies, no? per no haver estat sol i no sentir-me sol i haver fet que em desapareixés aquesta por. Gràcies a aquest servei he pogut conèixer el moviment en profunditat. No és allò de que he tingut el grup de revisió de vida, la zona i ja està, i el moviment aquella, doncs he pogut arribar a conèixer i estimar-lo molt més, no? El moviment. I fins i tot doncs, m'ha permès sortir fora de les fronteres i conèixer la realitat d'altres treballadors que estan en les mateixes situacions o similars a nivell de treball. I finalment, doncs, ve la crida doncs, de que si jo me'n vaig ha d'haver-hi un relleu. I aleshores, doncs, jo us dic, no tingueu por, sembla una miqueta agosarat, perquè, torno a repetir, no estareu sols, i a més, la força de l'Esperit Sant bufa tot moment i comptant amb ell podeu estar segurs i tranquils doncs, que aquest servei us pot engrandir i us farà bé, com m'ha fet a mi. Gràcies.